Sobal ha tornat a la feina. El primer equip d'handbol arrenca la temporada 2013-2014. Els de Pasqui s'han retrobat aquest matí al Palau Blaugrana, primera jornada de treball que ha començat a Barcelona, però que en aquests moments ja es dirigeix cap a Andorra, al Comú d'en Camp, on els blaugranes treballaran durant tota la setmana. Aquest matí, força d'hora, a 8:45, el primer equip d'handbol ja estava convocat per fer algunes proves físiques i, sobretot, saludar els vells i els nous companys. Després, la Sònia de Alba ha parlat amb Xavi Pasqual de com veu aquesta propera temporada amb la desaparició d'equips tan forts com l'Atlètic de Madrid. Predu test 8. La plantilla s'ha dividit per posicions, han començat a córrer als extrems. Recordem que aquesta és una prova de fons per avaluar l'estat físic dels jugadors a nivell cardiovascular. Mentre Juanín, Víctor Tomàs, Albert Roques i Martin Stranowski començaven a patir, la resta de companys esperaven el seu torn. Després de concloure el test, els serveis mèdics de la secció procedien a extreure una mostra de lactat. Tot el primer equip ha acabat la jornada amb una mica més de treball físic. Posteriorment, i abans de marxar cap a Andorra, tota la plantilla s'ha fet les fotografies individuals de la temporada i, per suposat, també la de grup. Aquest és el Barça d'handbol 2013-2014, que ja està preparat per tot el que li queda per endavant.